L'Almadrava va començar la celebració de la seva festa major en honor a Sant Jaume aquest divendres 26 de juliol a les 6 de la tarda. El primer acte va ser un taller de circ per a tota la família. Així, els més petits, acompanyats dels seus familiars, van gaudir de multitud d'activitats a la plaça de la Llum. Tot seguit i a la mateixa plaça va tenir lloc el taller de bombolles de sabó, on els nens i nenes van xalar de valent. I ja a la nit el grup Les Veus de Reus va ser l'encarregat de portar les habaneres per acabar la primera jornada de festes, com ja és tradició. La cantada va acabar amb una degustació de ron cremat que va aplegar un bon nombre de veïns i visitants. Del firmament.